dona oportunitat als jugadors de quinta categoria, handicap, si no m'equivoco, a partir de 25,6, de fer un torneig i un circuit que té un incentiu molt important perquè poden jugar a camps en molt bones condicions i camps importants, i és començar a competir ja dintre d'un nivell seriós per anar progressant dintre del món del golf. Sí, ens permet tenir més confiança, perquè no t'obsessiones tant en la distància, i això ajuda molt perquè aquests hàndicaps alts nostres ja en si tens tensió del camp, doncs el fet de ser més curts doncs t'ajuda i fa que gaudeixis més. Empezamos jugando al golf justo después del confinamiento y veíamos que íbamos mejorando bastante y siempre bueno, hacíamos otros deportes, nos gusta competir y vine con mis hermanos, nuestro primer campeonato, y la verdad que muy contento con cómo está el campo y cómo han salido las cosas. Descubrí este torneo la primera vez que lo organizaban. Me pareció muy interesante porque era una forma de encontrarme dentro de los míos de handicap, puesto que había intentado jugar en otros campos y por el handicap tan alto pues me rechazaban o ponían de corte un handicap más bajo, con lo cual no me sentía cómoda jugando. Y bien, sí, me gustó. Sí, molta gent, i ens sorprèn que és gent que realment la veiem molt interessada, i de cara al futur pues, crec que és una cantera important perquè la gent més jove que estàs començant pues, pugui competir i vindre a jugar a aquests camps.